Centenars de persones es concentraven aquest dilluns al vespre davant el Palau de Congressos de Barcelona per protestar contra la presència del rei Felip VI a la capital catalana, on presidia la gala dels Premis Fundació Princesa de Girona. A Cardedeu, grups independentistes d'Esquerra feien una crida alternativa, convidant a la concentració en rebuig per la presència del rei a Catalunya. Segons l'Assemblea Nacional de Cardedeu, més de 200 persones es van concentrar davant l'Ajuntament a les 8 del vespre, on es va dur a terme una crema simbòlica d'una carta de la baralla espanyola amb el personatge tapat amb un casc i una porra en al·lusió als cossos de seguretat que han estat reprimint les protestes a Barcelona els darrers dies. Hores abans, a Barcelona, els manifestants cremaven fotos del monarca i banderes espanyoles, també algunes franquistes. Durant les protestes s'ha viscut alguna escena de tensió entre concentrats i persones que volien assistir a la cerimònia, com per exemple el líder del PP a l'Ajuntament, Josep Bou, que s'ha encarat amb alguns dels manifestants.